Alimentació i lactància. L'equip mèdic i el d'infermeria us convidaran a participar en l'alimentació del vostre nadó, sempre que el seu estat de salut ho permeti. Si teniu algun dubte, consulteu-lo amb el personal d'infermeria. És recomanable que els nounats s'alimentin directament del pit matern. Però quan no sigui possible, s'alimentaran en la llet materna que la mare s'haurà extret prèviament. L'ordre de preferència és llet materna fresca, llet materna refrigerada i, finalment, llet materna descongelada. La llet materna fresca es manté a una temperatura inferior a 25 graus centígrads entre 6 i 8 hores i durant 48 hores refrigerada a una temperatura de 4 graus centígrads. Per aquest motiu, disposam d'una nevera a cada unitat. La llet materna pot estar congelada fins a un màxim de 6 mesos a una temperatura superior o igual a menys de 8 graus centígrads, però només dura 24 hores una vegada descongelada. Per facilitar-vos la lactància, hi ha una sala d'extracció de llet materna on podeu usar les màquines extractores. Els extractors manuals que podeu utilitzar al vostre domicili i aquestes màquines us estimularan la producció de llet, en la qual alimentareu el vostre fill. Perquè la vostra llet materna es pugui utilitzar, disposeu de recipients esterilitzats d'ús exclusiu hospitalari. És important que identifiqueu tots els recipients en les dades del vostre fill, la data i l'hora de l'extracció, i que els entregueu a la unitat on està ingressat. Per transportar la llet materna fresca, refrigerada o congelada des de casa vostra, us recomanem que useu neveres de transport. Per a les ocasions en què no sigui possible la lactància materna, hi ha diversos tipus de fórmules adaptades. Les més habituals són per als nadons prematurs i per als que han nascut a terme. Per encalentir la llet que ha de prendre el vostre fill, el recipient s'ha de submergir en aigua calenta o tèbia. A l'hospital tenim una habitació compartida per allotjar les mares lactants, amb l'objectiu de facilitar i respectar la lactància materna. Per poder disposar d'aquesta habitació, cal complir una sèrie de requisits que seran avaluats per la supervisora d'infermeria de neonatologia. D'altra banda, les mares lactants poden donar la seva pròpia llet per ajudar altres nadons d'una forma voluntària i altruista. La donació es fa seguint un rigorós protocol de selecció, conservació i distribució de la llet materna, en coordinació amb la Fundació Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears. Alguns bebès, per diversos motius, requereixen ser alimentats mitjançant una sonda que, introduïda pel nas o per la boca, va directament a l'estómac. Altres nadons, en canvi, han de ser alimentats temporalment mitjançant sèrums composts per nutrients adaptats. Això és el que es coneix com a alimentació parenteral.